La viladecanenca Esther Caro ha guanyat aquestes festes el xec valorat en 1.000 euros per gastar en 2 hores en comerços de la xarxa comercial. Primer em vaig posar nerviosa perquè dic, ostres, si tinc 2 hores per gastar-lo, i en aquest estat doncs, jo pensava, saps, que no sabia si em donaria temps a anar a totes les botigues que volia. Però després he planificat una miqueta la despesa i la veritat que de seguida m'he gastat els diners. Caro ha adquirit productes de diverses botigues. Principalment ha comprat regals i roba per la seva filla d'1 any, per la família, i ha completat les compres nadalenques amb sabates i una secadora. Increïble, que tant de bo cada any fos igual. Ha sigut un regal de Nadal i ens ha arreglat els Nadals. Ha sigut fantàstic, genial. Tot i que en un principi la guanyadora del premi patia per no tenir prou temps, finalment, fins i tot, li han faltat diners.